Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Cor i Enric Busó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya. Són les 10 i 1 minuts de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Vinga, ja portem més d'un mes sense sortir de casa, sense futbol, sense poder anar a treure mocadors blancs a l'estadi, sense veure un gol de Messi, sense rebre els nostres fans friquis a l'estudi del Poble Nou. Però el que no hem deixat de veure és com Bartomeu fa el ridícul dirigint el millor club del món després de tot el cas de l'ERTE i quan semblava una altra vegada que de cap de les maneres es podia ser notícia, el meu amic Floreta hi ha tornat aquest cop. Qui ho ha fet saltar tot pels aires és el senyor de l'energia, el que semblava l'hereu del nuñisme. Emili Rousseau va vomitar-ho tot després que el president del Barça decidís prescindir d'ell via telèfon per algunes discrepàncies que, pel que sembla, són bastant importants. Han dimitit 6 membres de la Junta i l'Emili ha fet acusacions gravíssimes que, si són veritat, celebrem que les faci i que Josep Maria Bartomeu ha respost de l'única manera que saben respondre els pijos de Sade, amb una querella. Avui havíem de tenir entre nosaltres l'Emili Rousseau, a qui teníem moltíssimes preguntes a fer. Ens va donar la seva paraula divendres passat que avui seríem nosaltres, però s'ha tirat enrere confirmant que mai et pots fiar de la paraula d'un nuñista. Tampoc en farem un drama, com a país estem acostumats a moltíssimes paraules i a poquíssims fets. El Manel i el Joel veurem què fan després del planton del convidat, el Magí proposarà alguns noms per completar la junta directiva i ho acabarem tot amb el gran, grandíssim joc de les portades. Un, dos, tres, comencem. La Sotana. Felicito, que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Bé, també dir-vos que tenim a l'Adrià Soldevila. Adrià, bona nit. Com estàs? Hola, bona. Com la gent, és que la gent al final ja et coneix, eh? M'heu agafat de substitut, eh? Sí. Bueno, però sempre que em truqueu... No cal mentir. El rescat sense problema, eh? Però el substitut quart, eh? El quart substitut, eh? Vull dir, hem trucat moltíssima... O sigui, no soc ja a ressupor. Abans de tu havíem trucat a Marc Duc. No, però... no és veritat, no és veritat, Joel. No diguis mentides. Va, Magí, bona nit, com estàs? Ei, bona nit. Pues ja comença... Estic en la fase masculinitat tòxica. Què vol dir això? Trenques coses a casa, t'enfades. Tens caràcter de pare. Sí. Estic Marel, bona nit. Bona nit. Com estàs, tu? Pues... aplanant la corba. Estic millor, estic molt millor. Bueno, m'agrada que m'ho preguntis. Li deus fer cas a l'Oriol. Sí, no hi ha altra directriu. Tothom li està fent cas a l'Oriol Mitjà. És la dictadura de l'Oriol Mitjà, Catalunya. A plana, Joel Díaz, com estàs? És molt bé. Una mica més estic de papada, bé. Eh? Estic molt bé. De papada. Com li afecten aquestes coses. De papada, jo. Anem. Ja està, només, ja està. Sí, no, només era una cosa per saludar-vos. Va, estic molt bé. Vale, la gent suposo que ja ha vist que ets el nostre home especialitzat en aixecar catifes, explicar-ho tot per a gent que li costa moltíssim. Vale? El catifer! El catifer, et tornem a portar per això. Han passat coses al Barça que a nosaltres ens costa una mica explicar. La nostra gent que ens escolta doncs és una mica retardada. Llavors, veiem si pots fer tu l'exercici. Recordem que ja vas entrar fa uns mesos perquè juntament amb el Sergi Escudero vau destapar el cas d'I3 Ventures, que es tractava de que el Barça havia pagat diners per desprestigiar l'entorn culer i alguns individus de dins del club, així com gent relacionada amb el procés. És així, Adrià? Nosaltres hem dit que el Barça havia contractat una empresa que es dedicava a això, sí. Vale. Llavors, vas entrar per explicar això, però és que a partir d'aquí crec que han passat moltíssimes coses que han anat a parar amb tot el que ha passat la setmana anterior de lo de l'Emili Rousseau anant per totes les cadenes de tots els mitjans de Catalunya a vomitar tota la merda que hi havia. Aviam si ho pots explicar una mica, què ha passat i per què l'Emili Rousseau ha fet això. Bueno, què ha passat? Que s'ha confirmat, o que s'està confirmant, vaja, algunes de les informacions que vam publicar, com per exemple que es van trossejar factures
passar per diversos departaments perquè no passessin pel comitè d'adjudicacions, i això precisament és, això és el que va treure eSport dient que estava confirmat que l'auditoria hi surt, això. I això per què ho van fer? Per no haver de passar per la població. Com menors, no? Són com contractes menors de l'administració, sí, no? Exacte. Igual, exactament igual. Exactament igual. Menors inferiors a 200.000 euros perquè no hagin de passar per junta directiva ni pel comitè d'adjudicacions. I això precisament és el que jo crec que el que li va fer mal a Rosó. Perquè Rosó formava part del comitè d'adjudicacions i se li van saltar per sobre. Vale. I jo crec que això és el que li va fer mal. Però què? Li ha tocat l'honor i a partir de que li han tocat l'honor ha sortit. També li ha tocat l'honor, imagino que Bartomeu l'agafés també de cap de turc, juntament amb altres directius com Tombas, com Pont i com Elias. Perdona, Adrià, aquí... Tombas, Pont i Elias. Aquí hi ha una cosa que no entenc. No. O sigui, per què decideix Bartomeu prescindir d'aquestes persones? Perquè són les persones que li reclamen en una junta directiva extraordinària i no oficial, els que li reclamen que avanci eleccions i que faci una auditoria per depurar responsabilitats. Això és un Vaya ser, senyor Bartomeu. Van fer un jitsi, o sigui, això ja és en confinament, no? Sí, va ser una mena de cop d'estat, sí. Però això ho van fer via cadascú casa seva? Van fer una junta? Clar, és un jitsi. No. Un què? Això va ser amb una junta directiva no oficial, és a dir, no hi ha acta, que vam fer en un restaurant, 4 o 5 dies després de que traguéssim la informació. Restaurant Puticlub o restaurant? No, restaurant. Ah, vale. Quin restaurant, sabem? No, ho sé, no ho sé, això algú deu saber, jo no. Sushi, fusió. Però en un restaurant del Llobregat, no sé tampoc de quin poble, no me'n recordo de quin poble, si era Sant Just o no me'n recordo ara mateix. I allà es va pactar, allà aquests directius van demanar responsabilitats. Sí. I van demanar l'auditoria i a més van pressionar perquè s'avancessin eleccions. No, aquests 6 no, aquests 4, diguem-ne. Els 4 primers. Rosó? Enrique Tombas. Enrique Tombas? Vicepresident, també. Enrique Tombas. Una cosa. Digui. No, Adrià, dic, el Bartomeu que anava boig per trobar el Talp. Sí. Fa mesos que anava boig per trobar el Talp. Entenc que aquesta penya també estan... O sigui, bueno, perdó, algun d'aquests era el Talp? Hi ha un moment en una, entrevista de... Ara em sembla que és RAC1, que Emili Rosó està tan amb la camisa rota que diu, jo una vegada vaig filtrar però vaig avisar. O sigui, ell a veure, partim d'una base que això és imprescindible. En el Barça hi filtra tot Déu. Clar. Tot Déu. Clar. En el Barça filtra tot Déu. I tota la vida. I ha passat tota la vida, eh? Clar, evidentment. Home, que ja veig l'Andreu aquí. No. Com una filtració, no? Sí, bueno, però igualment aquesta, la investigació que vam publicar no prové d'una filtració del Barça, però que en el Barça filtra tot Déu és una evidència. Uh-huh. Aleshores, si no vols, perdona, si tu ets el president del Barça i no vols que la gent et filtri les coses, la manera és que no ho sàpiguen directament, no? Clar. Llavors estaries incomplint estatuts. I aquí estem en aquest fregau ara mateix, no? Bueno, s'està investigant, l'auditoria l'està investigant, això. Aviam què ha pogut passar per aquí, però jo crec que Rosó està molt dolgut amb això, Intern o extern? L'objecte de l'auditoria és intern, però qui la fa són gent externa. És un extern independent, que és Price, que té el seu prestigi, Price. Sí. I l'auditoria és absolutament interna. Qüestió de prestigi. Vale. És una de les Big Four, no, Price? De les consultores. Sí, amb Deloitte, KPMG i Ernst & Young. Com li agrada la campana que has sentit. Everis és l'altre. Everis, sí. Price, Waterhouse. I Deloitte. Deloitte i KPMG i Ernst & Young, també, no? I Ernst & Young. Són les Big Four. Mm-hmm. Adrià, creus que tot això Rosó ho fa pel seu honor o perquè es vol presentar a les eleccions? El tio ja comença a marcar territori. Jo crec que les dues coses. És a dir, ell repeteix, per activa i per passiva, que la seva lleialtat és al club i no a Bartomeu, i que, per tant, si ell creu que hi ha hagut corrupció, hi ha hagut malversació, hi ha hagut administració deslleial, hi ha hagut el que sigui, ell ho ha de poder explicar. I la segona cosa és que jo crec que amb el recorregut que ha fet Emili Rosó en els últims dies pels mitjans de comunicació està clar que, i a més ho ha estat dient, ho ha estat repetint, està clar que té ganes de presentar-se a la presidència del Barça. Però un mamarratxo, amb tots els respectes com el Rosó... Aviam, no pots dir mamarratxo i després tots els respectes. Són molt pocs tots els respectes, doncs, sumats, junts. Bueno, si li dius mamarratxo... Home, mamarratxo, no sé. Un mamarratxo, a veure si ens entenem. Ja ho sé que és un tio empresarialment molt exitós.
que vull dir és que aquest tio, l'única opció que tenia com a candidat a la presidència del Barça era ser el continuista. És a dir, jo ara ja si no ets el continuista, què pinta aquest tio en unes eleccions ja, del Barça? Especulant, jo crec que va haver-hi un moment que ho van assenyalar com a Delfí, l'han apartat, ell ha entès que no seria el candidat continuista i llavors vol fer una mena de Toni Freix, en plan, em presento com, agafo distància amb la junta de la qual jo provinc perquè sóc més honest, em presento, segurament no guanyo, però algun motiu deu haver perquè aquest tipus de penya es presenti a les eleccions del Barça, perquè això els dona una mena de plataforma i de visibilitat que els hi deu servir, els hi deu interessar. Exactament l'estratègia de Sandro Rosell, el que està fent, no? Jo no he tingut mai clar per això que fos el Delfí. Que la junta volgués a Rosó de Delfí. A la junta inclou Sandro Rosell o Bartomeu? Sí, també. Ja en parlarem de Sandro Rosell. Tu per què dius, Magí, que això va fer? El sotogoverno. Joan, està major. Magí, per què dius? Per què dius que Sandro Rosell va fer això que ha fet Emili Rosó? Ah, home, és l'estratègia de sortir-te d'una junta en la que estaves, fent-te una mica el digne i llavors presentant-te com a tot lo contrari d'aquesta junta en la que tu estaves. Home, però tot lo contrari, si Emili Rosó es presenta tot lo contrari de Bartomeu, vull dir, serà més laportista que la porta. Però com vulguem dir, que tu ets un tio tan íntegre que no tens cabuda en aquesta junta. Llavors, vale. Aquí hi ha una pregunta que surt, que és que si Bartomeu no li hagués demanat que plegués, ell hagués plegat i hagués sortit i hagués fet aquestes animalades que ha fet? Pinta que no. És que ell, no, perquè ell diu que el que li sap més greu és que el fan fora per telèfon. Ja, com nosaltres de BTV, per cert. Ja, però avui dia no pots quedar en persona, tampoc. O sigui que... No. Enfadar-se molt a dia d'avui. Com pot ser que no tinguis els collons de venir a casa meva, fer-me una abraçada... Fer veure que passeges el gos? I sortir a llapar poms de porta junts. Adrià. El resultat de l'auditoria aquest, Andreu... Sí. Andreu. No, Andreu, bueno, Andreu. Pregunta-li a l'Adrià si el resultat de l'auditoria aquest... T'has dirigit abans. El club obligatòriament l'ha de fer públic o no? Pregunta-li aquest senyor. No, obligatòriament no s'ha de fer públic, però tothom està demanant, tothom inclou mitjans de comunicació, inclús alguns de grups de comunicació que potser no ho demanarien en altres ocasions. S'està demanant que es faci pública íntegrament i, a més, que Bartomeu comparegui i s'expliqui. I Mundo Deportivo està demanant que... Miguel Rico. Que Miguel Rico, sí, avui a RAC1 ho ha dit Miguel Rico, això. Però Miguel Rico és un freerider, Sí, totalment. I a punt de jubilar-se, que ja li és igual tot. Sí, però... Adrià, el Barça acaba de posar una... Bueno, acaba de fer un comunicat en el que diu que demandarà Rosó per les seves declaracions. És cortineta de fum, això? De què va tot això? Bueno, primer va dir que es guardava el dret de querellar-se, d'emprendre accions legals, i avui ha dit que després de la reunió de Junta sí que emprenen accions legals contra Rosó. Mm. Tenen les de guanyar o, com sempre, les de perdre? Jo crec que Rosó ha dit, crec que a totes les vegades que... Sí, quan es va colar la primera vegada amb en Basté, li van fer la pregunta i ell va dir, jo sincerament... Crec que sí. Crec que aquest et dona... Jo no sé si el crec és carallable. Bueno, si ho és una Nadala... No, ja et dic jo que... Home, si tu dius, jo crec que vostè... És un fill de puta. És un fill de puta que viola nens, segurament. Vull dir, ja et dic jo que és carallable. Dret a l'honor, potser sí. Però llavors no és querella, dret a l'honor és demanda. No és el mateix. És que igual han fet allò d'una demanda de conciliació... Sí. No, però això segur que ho han fet. Bueno, accions penals, que... diuen accions penals, sí. No diuen... Sí, és que però del dret a l'honor i les infàmies i les injúries és penal, això. Però tant no? Penal com no, civil... No, crec que és demanda civil. És civil. Sí, perquè jo en tinc una. Bueno, ah, sí, perquè en Magí també té una, també. Per què, Adrià? Jo, ben res, per una investigació que li vaig fer al president de la Federació Espanyola de Ball Esportiu. Hòstia. Què feia aquest senyor? Es va demandar pel dret a l'honor. Per què? Re, bueno, diverses mandangues. No volia que se sapigués que era el president de la Federació de Ball Esportiu. No li havia dit a la dona. Li feia vergonya. No li havia dit a la dona. Es pensava que treballava en una feina de veritat. Pensava que era reponedor, no? De bimbo. Vale, Adrià, esteu... Bueno, digues. No, dic, ja ho heu vist, no?, que en Rosell torna a ser president. No, bueno, és que això en parlarem quan marxis. Perquè... Desenvolupa-ho, però... Bueno, però sí, ho ha deixat de ser en algun moment, Rosell? No, home, tot el nucli dur és seu, ara.
és Lord Palpatine, sí, però sempre ho ha sigut, no? Palpatine. Sempre, espectacular, sempre la remodelació de junta directiva ara. Pau Vilanova, Moix, Oriol Tomàs, David Bellvé, tots són íntims de Rossell. Tots són homes, tot això és gent de Rossell. Íntims de Rossell, sí. Íntims. Bueno, la Banyini... La Banyini. Perdona, la Banyinista es veu que està preparant el, un docu, no? O una, alguna sí, cosa així. Sí. Del Rossell. Amb els nostres diners. Portarà Sundance, segurament. Vale. Última pregunta, Adrià. Últimíssima pregunta. Tu i el Sergi... Que el no, sí, però nosaltres no, al final... és que no, per algun motiu l'Andreu et vol fora, Adrià. No, fora. No. Per favor, ja li has... Ja no volia que vinguessis. Andreu, per favor, mira, pareu ja, eh? Andreu, és veritat, això, eh? Hem tingut una petita repregunta abans que li facis l'última pregunta. Tu, Adrià, quan sents a Rousseau dient jo crec que algú ha ficat la mà a la caixa, penses... Aquest tio s'ha colat o aquest tio sap el que està fent? Aquest tio se li ha anat a les mans. O sigui, aquesta denúncia que li han posat ara és que era de calaix. O sigui, si tu dius algú d'allà ha posat la mà a la caixa... No, i a més ho va desenvolupar més endavant. Sí, però tu creus que s'ha colat o que se li ha escafat la boca? O, jo crec que Rousseau no està acostumat als mitjans de comunicació. Mm. Les primeres dues vegades que va sortir com a vicepresident del Barça, Déu-n'hi-duret. Ah, amb els xinets són els nostres amics. Déu-n'hi-duret, les dues vegades que va sortir com a vicepresident del Barça, va generar un cert rebombori per les seves paraules ni per com s'expressava, i jo crec que aquí ha pecat de sinceritat. Ha pecat de sinceritat sense mai tenir... Mai es pot pecar, mai es pot pecar de sinceritat. Sense tenir proves. Ja ho saps tu bé. No sé si té proves o no sé què hi ha al notari, perquè s'hauria de saber què hi ha al notari, però aquestes acusacions s'han de tenir controlades, eh? Clar. Però ell, al final, ell no ha posat cap denúncia. No, que jo sàpiga no. No ho sé, no ho vull dir que no. Que se sàpiga no. Això acabarà en aigua de borratxes. Molt bé. Última, tu fas el programa amb el Sergi Escudero, que és la llotja. Esteu investigant més cosetes que veuran la llum? Vull dir, tens... No cal que me les digui. No ho sé. Que veuran la llum, no ho sé. Estem allà rascant cosetes, sí. Però allà... del tema aquest encara hi ha més. Vull dir, encara del fil, sí. encara esteu... Es pot estirar i té bastantes... Ramificacions, eh? Sí, té ramificacions i estem estirant, a veure què surt. Com es diuen els periodistes aquells que van destapar lo del Nixon? Woodward i no sé què. Sí, els de Watergate, en Woodward i l'altre que no me'n recordo. Bernstein i Woodward. Weinstein. Molt bé. Bernstein i Woodward. Són una mica aquests dos del... Sí, home. Una mica sí. Aquells van fer caure un president d'Estats Units. Nosaltres. El tiempo. El Jordi Casas va fer caure un president del Barça. Vull dir, home, que el cosa... de la Junta del Barça amb una empenta, hi ha gent bastant gran, vull dir, amb una empenta. Home, ara s'han blindat bastant, eh? S'han blindat per què? S'han blindat, home, amb això que han fet ara. Amb el de Fentra... Home, la comissió delegada, que és qui veurà primer l'auditoria, seran tots del nucli de Rossell. Bueno, home, però això el 2021 hem de confiar que i aixecarà la catifa. I una cosa, l'auditoria aquesta, tu no creus que si no és si la segueix per ensenyar-la és un parguela? O sigui, tu creus que l'ensenyaran, l'auditoria aquesta? Que la publicaran? Algú? No ho sé, els estan pressionant molt perquè ho facin. Però d'aquí a que ho facin, ja ho veurem. Amb la de Diligence també van dir el mateix. I al final va sortir un resumillo. Però si tu fas una auditoria encarregada externament, però diguéssim que interna, i els resultats quan surten no els publiques, el missatge és claret, no? O sigui, si no s'atreveixen a publicar-la... Però els pots publicar i dir eso lo llevaba mi mujer, m'entens? Ja. I fot-li totes les culpes caps, al Mas Ferrer, Mas Ferrer, cap de turc i a tomar por culo, saps? No, aquest a tomar por culo no anirà, eh? Pots tallar un parell de caps d'executius, els hi pagues un finiquito de l'hòstia, i després els recol·loques por ahí sense que s'enteni ningú i ja està, tots contents. El Mas Ferrer és un d'aquests executius. És que jo tenia entès que el Mas Ferrer aquest ja estava fora i ara resulta que encara està al Barça. Adrià. No, collons, que pot parlar tothom aquí. Però Adrià, tu ets l'expert. El Mas Ferrer està, des de la primera setmana, està suspès de sou i feina. O això és el que els ve dir als directius. Passa que Rousseau l'altre dia va insinuar que encara estava treballant. Tu no creus que Rousseau s'ha fumat un porro i li ha sentat molt malament? En plan com llepar granotes. Rousseau desbocat. Ara es comprarà una Harley. Es comprarà una Harley, una xupa de cuero. S'enrotllarà amb una dominicana de 19 anys. Bueno. No, jo crec que Rousseau s'ha equivocat. Estratègicament s'ha equivocat. S'ha equivocat, Anant al xiringuito, hòstia. I no n'ha resultat. Vols dir que això li perdonarà.
No, és que va uns dies que li dèiem, escolti, que el truco de l'escola de la pública de l'IES d'aquí per fer una entrevista al dietari de l'escola. I diu, sí, anava a tot arreu. En Sergi Escudero, de debò, quan bueno, va sortir tot arreu i tal, i en Sergi em deia, escolta'm, li dic que l'entrevisto per Ràdio Montcada. I segur que diu que sí. Ara que tal com està, de desbocat. Sí, va arribar a dir que sí a la sotana, mira si va embogir. Què ha passat que, no, que al final ha dit que no? Ah, que s'ha fet una diarrea a sobre que deu haver estocat tota la paret de casa. L'han avisat. No, potser algú li ha dit frena, no? Amb bon criteri. I ha sortit la caca per les orelles. Però a nosaltres ens ha dit que no volia fer declaracions, si no m'equivoco, que no volia fer més declaracions fins després de la junta de dimecres. Saps què passa? Es deu haver pillat un cap de premsa. Perquè aquests a la mínima ja es pillen un cap de premsa. Ah, ja tenia ell un cap de premsa. De dins i tant. Ell ja estava. Tenia cap de premsa. Joel, ja n'hem parlat. Com a vicepresident. Tenia el seu cap de premsa per gestionar entrevistes externes com a possible candidat. Mare de Déu. Ah, sí? Clar, perquè tu no pots fer candidatura des de dintre. Està prohibit. A mi, el que em sap molt de greu de que el Barça tregui comunicats escrits, que fan aquesta mena de captura de pantalla i pengen el Word en PDF, bueno, en JPG, em sap greu perquè ens perdem l'oportunitat de veure Josep Vives a casa seva. Últimament està sortint Josep Vives en clar i xina. Ja m'ho han passat, això de Josep Vives, a mi. Si no voleu veure... El què? El què t'han passat? Ha sortit avui? El Vives llegint el comunicat, ja el tinc. Ah, sí? Ho ha fet? Ah, sí? Passa'ns-ho per algun puesto d'aquests que tinguem comú. Sí, i tant. Per WeTransfers. I per WeTransfers, i ja està. Adrià, et despedeixo, et deixo amb aquesta llibreria tan bonica que tens, que normalment els periodistes, tots els que us connecteu, necessiteu ensenyar que... Ah, no, si vols t'ensenyo a l'altra banda, que és una tele. No, Déu me'n guard. Ui, quina finestra. La vista és lletja. Que tens un tipus loft, que vius en un tipus loft. No, és duplex. Més o menys. No, si duplex. És diàfan? Estem parlant d'un pis diàfan? Bastant diàfan. Sí, bastant diàfan. Sí, tinc això. Semblava duplex. Semblava duplex, això. Sí, pensava que això era la part de dalt del duplex i després... Com a què de metres quadrats té això? No sé. Vale, ja està. Adrià, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Ens veiem a la pròxima cagada de Bartomeu. Gràcies. Adéu, Adrià. Has de penjar tu, potser, no ho sé, eh? Mira que portava un jersei de temàtica. No m'ha triat res a penjar. Vale. Hola. Ja estem aquí, eh? Ens hem quedat... Ens hem quedat... Sí, senyor. Escolteu-me, qui creieu... Qui seria Deloitte? Tu. Escolta, Magí, una cosa. Què creus que deu estar fent ara mateix Emili Rosó? Ara, eh? 10:23... Com te l'imagines? 10:23 de la nit, ha dit que no a la sotana... Estàs jugant a l'escalèstric. No tinc cap dubte que està afilant una daga a casa, així, totes les nits, i se la mira. Crec que Rosó pot ser el primer... Sabeu els amocs, que són la penya aquesta que entren un dia al col·le, o sigui, a l'escola o a la feina, i amb una metralladora i es carreguen a tothom? Sí. Això es diu amocs? No sabia que tenia nom, això. Columbine es diu amocs? Es diu síndrome d'amoc. En sèrio? No sé per què té aquest nom, però és la bogeria que t'entres i el síndrome d'amoc. Burnet out. És un burnet out. Penya que ha fet un burnet out, ja, però... Però molt burnet out. Autíssim. Magí, tu t'imagines així, entrant a les oficines del club, si hagués pogut... D'on està les putes urnes? Amb un Kalashnikov. Sí. Els altres... Teniu alguna idea de què creieu que... Jo insisteixo en que Rosó fuma porros. I va començar com a fumar així, com amb els dits molt junts, com aquesta gent que no s'ha fumat i deixa babaia, com que no deixem un i no se sap tragar el fum, però ara ja és un pro. Rosó és un pro i a la nit es fuma els papers aquells marrons que fuma l'Snoop Dogg. Els papers aquests, els rotllos aquells... Els papers aquells que porten marihuana, el propi paper també. Exactament. I es fa això... En plan, això, tranquis a la nit i llavors com que pensa molt i li costa molt dormir, pilla una mica de mal viatge, no dorm gaire i l'endemà la lia perdíssima. Joel, creus alguna cosa o ja passo la següent? Jo és que estic molt enfadat amb aquest senyor, perquè ens ha pres pel pitu del Sereno. Sí, és lamentable. Ens ha fet la 13-14. Sí, esteu enfadats. No, perquè ja vale ja que ens tractin aquí, com si m'entens. És que una cosa és dir vale... És que aquest tio no sap el que ha fet, eh? Aquest tio no sap amb qui està tractant. Home, és que ara l'enfonsarem.
Ah, l'enfonsarem. Sí? Jo crec aquest que s'enfonsa tio... sol, també, eh? També, sí, segurament. Sí. També et dic una cosa, aquest tio és, té un negoci que, sí, que en els temps que corren funciona bé. És probablement... Al contrari que segurament els seus companys de junta. Sí, igual el tio també se sent una mica crecidito en aquest aspecte. Sí, és l'únic que està guanyant pasta amb el confinament en el sentit que és el puto amo de Factor Energia i la gent estem gastant més llum perquè estem tots a casa, no? És aquest el tema. Exacte, i en canvi, jo què sé, el Fingers, doncs fitem a Fingers ara tot parat. Fingers de baixada. Qui farà Fingers? El Cardoner que fa... Què té el Cardoner? Vàries coses, és igual, no? És el nen. Coses de pending. Un dia ho podríem mirar, això, tio. Podríem Emili... Això ens ho va explicar el Duc, eh? El Duc ens va fer un dia un one for one. Vale. Emili Rosó ha comentat també en totes aquestes entrevistes que a ell li faria il·lusió ser president del Barça, però que volia dormir tranquil a les nits. Creieu que els presidents del Barça poden dormir tranquils a les nits? Noctamid. Sí, home, jo crec que ser president del Barça té un problema que és que, o sigui, no només és molt estressant, sinó que a més no cobres. I ho has com de compatibilitzar amb la teva feina. Cobres amb visibilitat, que ja saps tu que són els nous diners. No, però sí, I amb dietes. Home, perdona, no. Món, i no cobres un duro, llavors. Però, Joel, cobres un duro. De les coses que em fa més gràcia de les que fas és la de parlar de temes de superempresaris amb mentalitat de transportista. Això és de les coses que... Bueno, perquè tinc lo de ser pobre molt, molt interioritzat, però, collons, aquest tio deu tenir una visa sense límit. O sigui, tu ets president del Barça i vas a on vulguis i vas pagant amb la visa del Barça. Jo crec tot el que vulguis, eh? Bàsicament, ets el segon o tercer polític més important de Catalunya i això, pues, no està mal. Te diré. Encara que no... Tu no t'hi presentaries, no? Aquí acabes de decebre una mica el que serien els teus feligresos. Ara ja saben que tu... Sí, trobo que has d'estar malament del cap, eh? Per presentar-te a un... Ojo que Víctor Font és amic de l'Andreu. T'arruïna la vida. M'és igual. T'arruïna la vida. Has d'avalar un 15% del pressupost. No cobres un duro. Et treuen tota la merda de la vida. Però, Magí, jo crec que tots els presidents del Barça, quan han sortit del Barça, han sortit més rics que no pas que quan van entrar. Sandro Rosell també? Bueno, sí, devia fer molta pasta. Home, no, però és que Sandro Rosell, carai... És que era molt ric Sandro Rosell, ja, eh? No, i sí. la minuta de l'abocat aquest que gasta no deu ser barata, tampoc, eh? Per exemple, un cas bastant paradigmàtic de que no tens un sou però que hi guanyes és Núñez, no? O sigui, Núñez ja fotia els seus pisos, però qui es converteix en el constructor de Catalunya? Núñez ho fa per ego, tio. Núñez ja té la pasta sí, i vol ser reconegut com una de les grans famílies burgeses. I Florentino Pérez... Això és una teoria, això que dius tu, Magí, una teoria aquí és feta, una teoria social. És com ser torero o ser futbolista, vull dir, si ets lleig i gordo i baixet, doncs, has de ser president de futbol. És com un somni americà, no? A Catalunya, com a tot arreu, les famílies burgeses són famílies aristòcrates, quasi. I no et deixen entrar en els seus círculos. No. Tu tens els diners, però no tens estatus. Per un burgès barceloní ser president del Barça, jo crec que és el mateix esquema mental que per un... Els candidats republicans a ser presidents dels Estats Units, que ja són penya molt rica, i diuen, pues ara també una mica de... Ara vull ser aristòcrata, vull ser aristòcrata. És el seu. Sí. Però lo raro són les... O sigui, per exemple, quan l'alemany... Jo me recordo, quan la candidatura del Bassat anava a l'alemany. Sí. Aquesta penya és raro. O sigui, la gent que ja té un prestigi i tal... Roca, no? També anava? No anava en Roca, també? Roca i Millet, collons. Millet. Sí. Clar, home, allò era raro. Allò era el Dream Team de Convergència. Sí, però és raro. Però raro per què? Perquè aquesta gent sí que té prestigi. El Palau de la Música, l'Ateneu, el Barça, són estructures de poder amb una democràcia superlleu, o sigui, que és pràcticament un aparador, i que volen controlar-les ells, i que com ho han fet tota la vida. Sí, però normalment aquestes ho controlen a l'ombra. Manel, si tu et poses de president del Barça, els focus t'apunten a tu, i tu estàs fent allà els teus tejemenejes i de cop tens un foc apuntant-te. Però l'alemany i en Roca i tal, o sigui, no són Jordi Pujol, però diguéssim que ja són penya que ja s'ha exposat. O sigui, ja han tingut els càrrecs. No són... Lo raro seria Alavedra, que és el que mou els fils, o qui mani a l'ombra que es posi allà a voler ser president del Barça. És el que diuen, Magí, és un tema 100% d'ego. Sí, has de ser una mica mort de gana. Si es cobrés una pasta gansíssima per ser president del Barça, hi hauria menys retardats sempre. Segur.
Segur, sí, però és que sí, segurament... Però segur, que... És molt bonic això que Magí, intenta fer el Barça. Però, Magí, segurament si, segurament si a la política es cobrés més, no?, que en una empresa privada, també hi hauria menys retardats. Bueno, és una teoria. En tot cas, el que diu l'Andreu crec que és cert, que és que nosaltres ens ho mirem des d'aquí i ells, a la que es presenten, ja deuen pensar pues fotrem aquí, o sigui, fotrem el pelotazo. La Junta que va tancar els acords amb Qatar, ara aquí posem-hi un presumptament, però tots sabem que no és presumptament. Aquí va trincar la penya. La penya trinca amb aquestes presumptament. Coses. Presumptament la penya trinca. Amb els fitxatges, la penya trinca. I si no, fas contactes per quan s'acabi, no? Vull dir, les portes giratòries ja és que ja no són ni giratòries. Es trincaria menys. Fent el pi, directament. Es trincaria menys, si es cobrés. Portes directes. Vale, pues tenia moltíssimes preguntes a fer tertúlia i amb aquesta conversa tan interessant que hem tingut... Ja s'ha acabat? Ja s'ha acabat? Sí, ara vull saber... No, fes-ne una més, que jo crec que... No em torno a mirar les preguntes de la tertúlia. La de Víctor Font, va. No, només volia preguntar... Andreu, és que tinc el guió davant i com sempre, no suma, Andreu, no suma. Suma 56 al final. Vale, doncs tinc la de Víctor Font, perquè ahir el Víctor... Víctor Font... Home, el Víctor, ja li diu el Víctor. Para, que no havia acabat la frase. El meu amic Vic. Però com vols que siguem el contrapoder i tot això si tu estàs aquí empatat amb això? Digue-li Vichy. Digue-li Vichy. O Víctor Font o nosaltres, Andreu. Has d'anar triant. Vale, el Víctor Font va publicar una carta en la que diu que el Barça està... Fot un portasso. Podria tenir un signe de rapero que fos així, no? Això és el hashtag. Això és el símbol de hashtag. Vale. Diguem si em podeu escoltar, perquè els 4 minuts aquests ens els passarem fent el gilipolles, com sempre, amb les... Sisplau, respecteu el presentador. El Víctor Font ahir va treure una carta en la que, entre moltes altres coses, s'hi va poder llegir que el Barça està en risc de fallida moral i econòmica i que en una situació normal exigirien eleccions. Vosaltres, aquesta oposició que està fent el Víctor Font, us sembla prou dura, prou contundent, o espereu alguna altra cosa de l'oposició? No només del Víctor Font, sinó d'altres persones. Agafant el rave per les fulles, com sempre, i centrant-me en l'anècdota i no en la categoria, el tema del risc de fallida moral em sembla un terme de l'opus, directament. O sigui, ara. No sé què vol dir estar en risc de fallida moral i mala suda. Què passa? Què passa quan hi ha fallida moral? No, des de quan hi ha moral en el futbol? Ve un grup d'inversió jueu i et compra la teva moral. Què passa exactament quan entres en grup en risc de fallida moral? Sí, és la prima de risc moral. Quan estàs com està? A quin índex tenim la moral? No, dit això... Joel, treu això, sisplau. El Miquel, com està? Vale? Joel. No li diguis, Andreu, que no ho farà. Si com més li diguis, menys ho farà. És com un nen petit. Vale. Manel, a la pregunta que he fet, sisplau. Sí, crec que igual que quan Benedito va fer la moció, se li va valorar que ell fos qui portés tot el pes de l'oposició, que vol dir al llarg del dia parlar amb molta gent subnormal, fer oposició al Barça. O sigui, aquest és el mèrit principal, perquè l'entorn del Barça, nosaltres ja ho sabem, no és Harvard. Crec que el mèrit que se li ha de reconèixer a Víctor Font és que ell està sortint en el moment que toca i fent l'oposició que toca en cada moment. Però la pregunta... Mal si vols, és fer oposició, això? Sortir a rematar només Magí, què hauria d'haver fet per fer oposició? L'oposició es fa dia a dia, step by step, que és el que fa el nostre amic Marduk. La única oposició. I quina és, Magí, quina és l'última cosa que ha fet Marduk? Benedito no ha dit res, no? Home, Marduk és un tio que està tot el dia publicant coses a Twitter, merders. No n'has llegit cap des de fa 7 mesos. Home, i tant, perquè tu no estàs... Tu, el teu timeline de Twitter és seguir-te a tu mateix i només veus el que tu mateix escrius. És com un mirall. I a tu. Vale, bueno, i tu, Joel, què creus? Bona, vull dir, l'oposició fluixa, forta, la que esperaves, la que no... No, jo a aquest home li reconec una cosa que no se li havia vist, jo diria que cap candidat d'aquests d'oposició, i és una certa constància, això d'entrada, perquè normalment se'n cansen bastant ràpid. Bueno, perquè la constància val diners. Exacte, i després, bueno, tot allò de que el tio ja tenia fet un pla estratègic a fons perdut, no sé, tio, dona símptomes de prendre-s'ho seriosament. Ara bé. Serà un gran subcampió. Serà un gran... És que sí.
Sí, perquè, sí, perquè, perquè, diguéssim, és mal, és mala senyal que ens caigui bé a nosaltres. És a dir, si ens cau bé a nosaltres, si porta el Xavi o no, tio. És molt probable que no li caigui bé al 75% de la massa social blaugrana, per pura lògica, per pura lògica. Això que diu en Magí de Xavi, fins a quin punt ho trobeu un cop d'efecte incontestable? Tenint en compte la demografia, vull dir, la penya que vota, eh? L'estructura electoral del soci del Barça. Jo crec, tenint en compte que la gent és subnormal, vols dir. Sí, sí, sí. La gent el que vol és la que torni a guanyar el sí. Barça i se'n recordarà de l'època de Guardiola i la nostàlgia de la promesa de recuperar allò, el més semblant que hi ha és que torni Xavi. Llavors, sí que és veritat, però que més enllà del... I a Puyol, a més, diuen que portarà, qui tingui aquests dos tios, ara que guanyarà, crec jo. Tu creus? Sí. M'equivoco. Que jo insisteixo molt en el paral·lelisme, que sé que a ell no li agrada a Víctor Font, perquè no és ni molt menys exacte, però Bassat va anar amb Guardiola el 2000, si no m'equivoco. Sí. O sigui que aquests pesos pesants, les vaques sagrades, no sempre acaben decantant tant la balança. També era molt diferent la situació, eh? Si vols, jo crec que sí. Jo crec que sí, va ser estrany, sí. Vale, ja està, ara sí, ja ens quedem... Ja ens quedem sense temps per la tertúlia. Passem a veure què han fet avui el Manel i el Joel plegats. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No sé que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Vale, Manel, teníeu una cosa preparada, crec, perquè... Bueno, teníem bàsicament tota... O sigui, com que ja ho hem dit unes quantes vegades, Emili Rosó ens va confirmar i ens va deixar... No només ens va confirmar, sinó que ens va donar permís per anunciar la seva presència avui aquí. Nosaltres teníem claríssim que avui vindria Emili Rosó i, per tant, portem tota la setmana preparant... Que ens la faci Emili Rosó, la secció? Que si té collons... Que vingui aquí a fer-nos la secció. Que entri aquí... i que ens faci aquesta secció, perquè nosaltres hem currat i se n'ha anat tot a la puta aigua. O sigui, què farem? Bueno, és que a més teníem una cosa molt ben parida, perquè el Manel feia de poli malo, jo feia de poli bueno. Exacte. I llavors teníem un sistema d'entrevista molt ben pensat, molt Mindhunter. No sé si l'heu vist, la sèrie. Sí, tant que l'he vist. Això, que ell, sí. Jo l'estovava, llavors el Manel, raca, sí. Jo el tornava a estovar. Li regalaves unes sabates perquè es masturbés. Unes sabates... Sí. Bueno, los hombres de Paco americana. L'inconscient del Magí sempre hi ha masturbar. Sorprenent. Això passa a Mindhunter, realment. O sigui, hòstia, no has vist Mindhunter i estàs parlant... Sí que l'ha vist. Ah, sí, la sabata de dona aquella que li regalen al gordo aquell, home. Va. Doncs això, que no hi ha teca. Serà el Manel, parlant un rato mentre jo vaig a fer un pipí. Sí, seré jo. Havíem de avui tenir aquí, com hem dit ja, Emili Rosó. Emili Rosó ens ha deixat tirats. Ara jo... Sí? Emili Rosó ens ha deixat tirats. I ara jo li hauria de fer pues, unes quantes preguntes. Havíem fet això. En Joel era com el poli bueno, que al final tampoc és tan bueno, i jo feia de poli malo, que sí que és poli malo. Llavors, ara jo el que estic fent és intentar allargar moltíssim aquest moment de no tinc secció i no, no sé què fer, i puc passar-me així pues, l'estona que vulgui, perquè aviam, al final també podem parlar una mica del tema aquest del confinament, que ja comença a ser hora de que en parlem. L'Oriol Mitjà ha agafat el volant de les nostres vides. O sigui, ep, un moment. Digues. No sé, no veus aquí que hi ha... Hòstia, ojo! A dintre del requadre... Sorpresa! Alerta, perquè sembla que finalment sí que tenim amb nosaltres Emili Rosó. Sí! Perquè és obvi que és ell, perquè té una foto seva. O sigui, no, és inapel·lable. Senyor Rosó, bona nit. Què? Vaya susto, no? Sí. Vaya susto! Per què no, senyor Rosó, per què no activa el vídeo i ens veiem tots una mica en directe? Per què? Em vols veure la polla? No. La polla, el penis, el rabo. Ara dic polla, penis, rabo. Estic molt boig ara. Bueno, escolta, i us pensava que no vindria i aquí estic, eh? Què? Sí, esteu al·lucinant o no?
Esteu sense paraules de veure l'Emili Rousseau en directe aquí. Senyor Rousseau, ens pensàvem que no vindria... Sorpresa! Efectivament, ens pensàvem que no vindria, però el motiu pel qual ens pensàvem que no vindria és que vostè mateix ens va dir que no vindria. O sigui, que era una broma... Si això era una merda, era una broma, era una puta merda de broma. Ja, saps què vol dir carpe diem o no? Sí, sí que sé què vol dir carpe diem. Vol dir déjate llevar por tu polla. No, no vol dir això. Por tu polla. No vol dir això. Pues jo estic així, en plan pues, super carpe diem, no? Que flueixi el moment, no? Vaig llegir-me el llibre de l'Agassi, André Agassi, i me va inspirar i com que va néixer un nou Emili, no?, d'aquell moment. I... Però has llegit el llibre de l'Agassi o no? La veritat és que no. L'Andreu em sembla que l'ha llegit el llibre de l'Agassi. Falten pues, unes pàgines. Sí, Andreu, no? I no t'ha inspirat, diguéssim, a canviar la vida. A mi m'ha canviat la vida. Mi també, de fet, l'Andreu i jo som personatges molt semblants. L'Andrea Gassi i jo pràcticament som ànimes bessones perquè tots dos hem patit molt per arribar on hem arribat, no? Patir, m'entenc en un sentit ampli de patir, perquè vostè té pinta d'haver suat més aviat pocs centilitres, en tota la seva vida, si m'ho permet. Jo he patit d'una altra manera. He patit, diguéssim, cap endins, no? És el que em diu la meva psicòloga. M'he barallat amb mi mateix, no? La vida m'ha pagat, m'ha colpejat molt fort moltes vegades i he decidit que ja no deixo de posar la mejilla. O sigui, jo abans posava l'altra mejilla, ara ja no poso l'altra mejilla. Llavors, el que te deia és que em deixo portar tota l'estona, no? Navego sense motor, no? Com una vela i una barca sense motor. Soc una ala delta, soc un parapente, no? Soc una bossa d'escombraries, no?, que vola per l'aire amb el vent, com l'American Beauty. L'has vist? American Beauty també m'ha inspirat. El llibre de l'Agassi sí. I American Beauty. Aquests serien els pilars d'una mica la seva filosofia. Entenc que ara mateix no hi ha ningú al volant. Aquest és el missatge, entenc jo. Com, què vols dir? Bueno, que diu que vostè es deixa portar, que no hi ha ningú... Estic, que no hi ha... Estic sent jo mism. Tota la vida havia, diguéssim, hagut d'interpretar un paper, no? El que s'esperava de l'Emili Rousseau, no? Que vinc d'una família pues, que s'esperava, que s'espera sempre, pues, que el Rousseau, pues, l'empresa, la família, no? Estava com encorsetat, com si portés un corset. Pues ja no puc més, no? He dit, hasta aquí, i llavors ara vull ser pues, jo mateix, no? Improviso... Visc la vida, em sento com si estigués flotant, com si no passés cap, com si jo no, o sigui, com si no tingués por. Sí, no? Li miro la vida a la cara i li miro els ulls, la vida, li aguanto la mirada a la vida. Abans no li aguantava, ara sí. Molt bé, ho celebro. Faig la mirada del tigre a la vida. Vale, bueno, és una imatge. Senyor Rousseau, en tot cas, ja que el tenim aquí... Soc l'Emili Rousseau, de veritat, eh? Sí. Sí, sí. Hola! No hi ha cap dubte. Ja que el tenim aquí, podríem parlar de la que ha liat vostè darrerament, aquests dies. Bueno, pues mira, o sigui, és que estic en el plan aquest carpe diem que mira, et diré una cosa, o sigui, he recuperat l'erecció. Bueno. Jo, no, sí, però totalment, o sigui, jo vaig anar al metge, em va dir, Emilio, esto es un tema mental, ¿vale? Uh-huh. Y yo, pero que no se me levanta, no sé qué, Gonzalo, por favor, ayúdame, que mi mujer, no sé qué. Bueno, 20 anys portava, pues, amb la polla xicle total. Tenia la polla, tu la tocaves i era com una pilota antiestrès, ¿vale? I ara ja no, ara ja no. Per què? Perquè m'he desbloquejat totalment, ara sóc el nou Emilio. Toca el nou Emilio i arriba un moment que jo havia perdut la confiança en la meva pròpia polla, no? M'havia distanciat de la meva polla. I llavors, al final... No sé si ara és el tema... Aquesta no és la meva polla. O sigui, em desentenia d'ella. Ella es desentenia de mi i ara ens hem retrobat amb la Celine. Qui és la Celine? La meva polla li he posat així per la Celine Dion, que és la meva cantant... O sigui, tinc tres pilars a la vida, que és... la pel·lícula que t'he dit abans, sí. El American llibre que t'he dit abans, que sí. Fet, i Celine Dion, que, no, la cançó aquella, no? Near, far, wherever you are. Jo, últimament, per dins, aquesta cançó sona al meu cervell, sona aquesta cançó. Yeah. I sona aquesta Celine. Cançó. Jo vaig anar al despatx de Bartomeu i no vaig anar perquè estem en confinamiento, però virtualment vaig anar i jo per dins cantava la cançó. Per motivar-me. I li he posat Celine a la polla pues, perquè tinguem una relació d'igual a igual, que hi hagi comunicació, no? El metge em va dir que era una cosa mental i a la que he aconseguit trencar l'armadura i alliberar-me, pues, se'm posa pues, la polla com si fos de mármol, una mala cosa que se'm, bueno, com un
com el braç d'un enano agafant una fruita d'un arbre, no? Ja. Ara, jo personalment crec que no calia ser tan explícit. Si bueno, perquè tu també et deu passar segurament que estàs encursetat. Tampoc tens... No, pues jo ja, pues allibera't com jo, que jo ara vull un lliure, que m'he tret les tonteries del cap, que m'he reconciliat amb la meva polla. I ara una altra cosa nova que me passa al nou Emilio, que la meva dona per fi em respecta, que abans no me respectava i avui fins i tot hem follat normal, que no m'ha penetrat amb la polla de plàstic aquella per primera vegada. L'he penetrada jo a ella, que feia 15 anys que no podia. Quan he acabat li he dit, qui em manda aquí, cariño? I ella m'ha dit, Emilio, per primera vegada. M'ha mirat com un home una altra vegada. Senyor Rosó, ara de veritat prou, sisplau. No, però és que ets un remilgado. Ets un remilgado. Jo em pensava que això era un programa de malotes, com jo, no? Ara jo també soc malote, com vosaltres. Com puc ser sotanero, com vosaltres? Bueno... Per què no? Si jo també puc ser canallita. No siguis carrossa, tio. Bartomeu, dimissió... Bartomeu, dimissió! Ja que el tenim aquí... Aquí li fotem... Aquí li fem un linxament, va! Col·legues! No, senyor Rosó... És que ara vull canviar d'amics. Ja que el tenim aquí, li voldria fer unes preguntes. Pues ara em vull apuntar també a Muay Thai. A Muay Thai i em faré un tatu, vale? Algú senzillet, rotllo una mandala a l'homoplato, el símbol de l'infinito, que és el 8, girat. Apaisat, sí. Horitzontal. És que la vida... És que estic descobrint... La vida és tan forta, no? I he arribat a la conclusió que n'hi ha que viure-la, perquè només hi ha una vida. Una vida només. Senyor Rosó, últim intent. Aviam, el tema és que vostè sembla molt valent, però després... Ja ves. Que no acaba de rematar, no? O sigui, ha muntat vostè el merder aquest, el pollastre que ha muntat, però després no posa denúncia. Diu que ve a la sotana i després diu que no. I després ve per sorpresa. No serà vostè, senyor Rosó, amb tots els respectes, una mica farfolles? El senyor Rosó, sí. El senyor... És que jo tinc una lluita interna. O sigui, m'ho va dir la meva psicòloga, també em va dir... Jo a vegades soc l'Emilio i a vegades soc el Rosó, no? Ja, l'Emilio és aquest, no? Ara, Emilio, hola, soc l'Emilio. Que el Rosó és, hola, soc el Rosó. Soc el Rosó. Llavors, a vegades discuteixen, no? Com el doctor Jekyll i Mr. Hyde, no? Ai, Emilio, l'Emilio vol ser lliure. I el Rosó, no, Emilio, no. Ai, Rosó, deixa'm... No, Emilio, no. Ara amb qui parlo? Ara soc l'Emilio, ara soc l'Emilio. Perfecte, Emilio. Veus que l'Emilio és el... Ara domina l'Emilio. Vale, i per què no posa una denúncia, Emilio, si creu que els seus companys de Junta han fet això tan greu que diu que han fet? Ai, ara sóc el Rosó. Vaja, ja ho entenc. O sigui que l'Emilio és el que fa el subnormal, però quan la cosa es posa seriosa, llavors surt el Rosó. Exacte. Bueno, el Rosó és més serio, no? I l'Emilio, que sóc jo, és més viva la Virgen, no? No, Emilio, déjame hablar. ¡Rosó, sal de mi cuerpo, Rosó! Emilio, por favor. ¡Caca, semen, polla! ¡Polla, chocho! ¡Chocho, polla, polla! Emilio, ¿pero qué dices, Emilio? Y así está en total la rato. ¡Polla, chocho! Sí, yo... ¡Chocho, polla, chocho, polla! Ja he entès per on va. Arribats a aquest punt, jo no sé si vostè, Rosó, és boig o és un imbècil. He matat el Rosó. Ara ja està. Pregunta'm el que vulguis, ara sí. Ara sí que sóc un ala delta. Som-hi. Entenc que... Ui, el que diré ara. Jo crec que després d'aquesta entrevista podem arribar tots a la conclusió que vostè ja no vol ser president del Barça. No, ara vull tenir viñedos. Ara vull tenir uns viñedos, vale? Me compraré uns viñedos. I tindré viñedos. Emilio, por favor, ¿pero qué dices, hombre, viñedos? ¡Calla, Rosó! Ahora tengo yo el poder. Voy a ponerme viñedos. Voy a tener 200 viñedos. Que si no vol ser president del Barça, sí o no? No, ja no. Si m'he fet l'araquiris. Sí, això li anava a dir. Jo ja m'he fet l'araquiris. Però és que em dona igual, eh? Em dona tot igual. El Barça, la família, l'empresa... Sí, això també... Estic soltando l'astre, vale? Això també li... Ai, el nou Emilio, i per això me noto que floto, saps? Sí, i aquest nou Emilio què farà amb Factor Energia, que també és un tema? M'aburro, empresa, bla, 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 economia, nòmines, balances, bla, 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 restaurantes, putes, m'aburro. Ja... Això no era sotana, humor, uololo, Bartomeu, divisió. La vols tu? El què? L'empresa? No, la meva vida. Et canvio la vida. La teva per la meva. No, parlem-ne. Vull viure com un don nadie, com tu. Has vist El príncipe de Zamundia? No. La cançó aquella dels Manel, de la gent normal, de la gent de merda, no sé com es diu. Sí, la tens?
Com? Quin cotxe tens? Tinc un Seat. Ay, por favor, un Seat, qué mon. Es que es en plan, hola, quiero vivir esta vida de mierda, como ¿per què no ens la canviem? Jo crec que a vostè ara li sembla molt emocionant la meva vida, però la meva vida és una merda. Hi ha bastant de precarietat, ja és una mica trist, realment. No, si una vegada, bueno, ja m'imagino, una vegada vaig anar als Dos Pebrots, allà al Raval, i vaig veure tanta misèria, però també tanta veritat, saps? I llavors ara penso que m'agradaria viure aquesta vida que viviu vosaltres. Ara ja m'és igual, tot. Yeah. Sóc el nou Emilio, carpe diem, Andrea Gassi. Andrea Gassi. Me da igual, polla, xoxo, xoxo, polla, vull provar xoxo, polles. Vull follar xoxos. Ara és el que vull. Follar xoxos. Senyor Rousseau. Senyor Rousseau. I ser de la sotana. No. Deixeu-me ser de la sotana, birres, patates braves. Xoxos. Segur que mengeu patates braves, que sí? Sisplau, va. Sí. I folleu xoxos o no? Va, tinc dies de tot, jo. En tot cas, senyor Rousseau... Emilio, no sé. Ara sóc l'Emilio. El Rousseau s'ha mort. Emilio, gràcies per atendre'ns i que tingui sort. Ja ho deixarem aquí, si li sembla. És igual, la sort és el refugi dels mediocres. És una frase meva, eh? Sí. Heu flipat, heu al·lucinat, heu flipat o no? Hem flipat. Amb mi o no, com sóc? Sí, flipat. Emilio. Sí. Pollas. Adéu, polla, senyor. Polla. Follo, senyor. Coño, con mi polla. Ah, passem al consultori, va, sisplau. Sí. Passem al consultori. Pengem aquesta persona. Vale. Avui tenim quatre consultes. Anem a escoltar la primera, si us sembla. Hola, sotaneros, com va? Amb uns amics hem detectat una necessitat / oportunitat de negoci no coberta dins del mercat ibèric, crear un podcast. Fent un símil futbolístic, si la sotana equival al Barça, quins consells ens donaríeu perquè el nostre podcast de Beginners fos com l'espanyol? Moltes gràcies i puta Espanya. Bueno, puta Espanya. Jo el primer que li diria, en aquest, si em deixeu contestar a mi... Com no sé com a què, però primer que no, que sàpiga dir podcast. A mi m'interessaria molt que sàpigués dir podcast, perquè també ha dit de beguines. Ha dit podcast, ho diu amb Z. I de beguines què vol dir? No sé què no ha dit de beguines. Ha dit de beginners. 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 Ah, de beginners. Beginners. De saludar. Vale, tenim alguna idea vosaltres? Que siguin ells mateixos, que siguin ells mateixos. Però clar, si has de ser tu mateix, si ser tu mateix, moles. Ja, és el consell de Magí de sempre. Si no moles... Sigues tu mateix, però una mica millor. Però una mica millor. Pues quin consell? Aquí ho teniu, de beguines. Ja el tenen. Anem a pel segon, sisplau. Hola, sotaneros. Us envio un poema dedicat a Emili Rousseau. He robat el nom de la cançó de Mishima, cert, clar i breu. Home... Era d'un pet? Un cuesco. Són cuescos de veritat o no? Jo crec que sí. És això? En la consulta... La millor expectativa que he vist mai davant d'un cuesco. És dir, ara ojalà. Us llegiré un poema. Sonaven de veritat, eh? Cançó de Manel. Sí, n'hi ha hagut un que ha sonat... L'últim no. No, però una ha sonat a tassa de lavabo petit. De lavabo petit, eh? Vale, anem a pel tercer, doncs. Bona tarda, sotaneros. Una pregunta. Quin creieu que serà el jugador del Barça qui pitjor arribarà després de la quarantena, quan es reprengui les competicions? Una abraçada, visca la sotana i mort Emili Rousseau. Vale. A qui dius, tu? Arthur Melo. I tu, Manel? Per cert, està aprenent català, ho heu vist? Sí. Sí, al final cadascú sí. Una mica el que pot. Manel? Jo crec que Dembélé, a dia d'avui, que és 13 d'abril, no sap que estem confinats. Fa vida normal. Fa vida normal. Pesa 250 quilos. Pesa 250 quilos. Pesa més del que va costar. És l'únic jugador del Barça. I el que vindrà més preparat, què? No, però deixa el Magí que digui quin és per ell el jugador que vindrà. No, Dembélé. És l'únic jugador del Barça que pesa més que el que va costar. Aquest era l'acudit. L'has dit dos cops. No, era un comentari. No t'enfadis, Magí, que l'altre dia et vas enfadar ja moltíssim per la quarta, sisplau. Ei, sotaneros, una pregunta. Vosaltres, quan us dutxeu, us fregueu activament les cames o sudeu i amb l'aigua que acabi el sabó pues ja
i es queda net. No. Merci. Jo no, perquè me les frega sa mare. Me les frega sa mare. Però per què aquesta falta de respecte? Però Magí, però porto uns dies, de veritat, porto uns dies. Per què ens ha de dir que no ens dutxem? No, que no has entès la pregunta. T'ha fet una pregunta costumista i que trobo molt interessant. Sí. Ah, quan us dutxeu. Tu, quan et dutxes... Ah, entès. Baixes, tu, quan et dutxes, t'ensabones les cames... Què has entès? Escolta, Magí, parla, Magí. Vosaltres, que no us dutxeu... No, quan us dutxeu. Ah, quan us dutxeu. Sempre et passa això. Sempre et passa. Me les neteja el súper. Joel. Jo les cames sí, però els peus no, perquè no hi arribo. Perquè la meva dutxa... Poc flexible. La meva dutxa és molt... No, si tingués més espai ho podria fer. Però la meva dutxa no em permet... Sí, sí, entenc. Tu, Manel? Jo no baixo gaire, la veritat. No. Ara, quan m'ho ha fet pensar, i de fet, el tema aquest de l'esquena, tampoc no treballo gaire. Jo faig molt de pit, molt d'entrecuix... Hi ha una franja a l'esquena que és inaccessible totalment. Inaccessible totalment. Sí. Ha d'haver-hi 4. Que hi ha la ronya de 1994. Sí, pallofa morta i allà. Molta pallofa morta. A mi sí que m'agrada tocar. Vull dir, tu em toco les cames, no me les... Tu toques cames, eh? I una vegada vaig pensar que si tu poguessis posar una esponja... Bueno, si poguessis, que de fet segur que ho pots posar. Saps aquestes esponges, aquestes que són com una manopla, que té com sí, una cosa de fusta? Sí, que rasquen. Una cosa de fusta. Els gats. Que tu fiques la mà. Això. Pues llavors, si allò ho enganxes amb una ventosa a la paret de la dutxa, llavors tu... I... Però, tio, tu saps que hi ha raspalls, no? És una altra opció. I si poses també aquells raspalls a terra i li tires sabó, després els peus. Tu fregant-los contra la pròpia alfombra que t'has creat tu amb sabó. Molt ben vist. Bueno, què passa? Que després l'has desbendit aquella merda. Joel, que la majoria de part del cos no te l'ensabones, ok. Passem directament a la secció del màgic, sisplau. La sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Magí, Magí! La secció del Magí! Ja va. Que et deixarà parlar el Joel, aviam si és capaç. Val, he d'advertir abans els nostres estimats patrons i oients que això guanya molt, o sigui, guanya com un mes 3 de risa amb Beast. D'acord? YouTube, o sigui, per YouTube. Per YouTube. Si estàs a iVoox, intenta passar a YouTube. D'acord? Vale. Llavors, bueno, ja sabeu que a Bartomeu jo vaig estar mirant, li hem dimitit 11 directius en total i 4, no, 3, 3 directors esportius. De comunicació? No? Ah, bueno, 11 directius. Li hem dimitit, llavors, ara en total. Però ara el tio en té 13 i el mínim són 14 que has de tenir. Sí. Ah, alerta. Per tant, n'ha de fitxar un mínim, diuen que en fitxarà dos, no se sap encara quins, però diuen que en fitxarà dos. Jo li... Bueno, portem propostes que podem comentar entre tots. Ah, vale. O sigui, tu li llences propostes a Bartomeu de gent que pot agafar per completar aquesta directiva. Exacte. En plan, mercado de fitxajes de llupis. M'encanta. No? Exacte. De desgraciat. Llavors, primera proposta, com que li dimiteix molt la penya, a ell li interessa algú que pugui rentabilitzar molt. D'acord? Llavors, primera proposta, comparteixo pantalla, un segon. Ara veurem la imatge, que aquí és quan els d'iVox han d'anar a YouTube, entenc. Vale, primera proposta és Carlos Latré, d'acord? Perquè llavors, cada vegada que l'acomiada, pot tornar fent un altre personatge. Però que sobretot no sigui mai Carlos Latré aquest personatge, perquè és horrible quan això ho he compartit. Quan Carlos Latré fa d'ell... Quan vol fer de Carlos Latré és... És una persona sense carisma. Ho fa, a vegades. O sigui, a vegades és Carlos Latré. A vegades és Carlos Latré i... Sí. No, a vegades no se'n recorda com és ell, saps? Ja, clar, és que com passa això. Els fills el troben a faltar moltíssim, perquè mai és ell. Més propostes? No, papà, no. Ei, otra vez, saps? És duríssim. Més propostes. A veure, segona proposta que tinc... Per què no incorporar una veu femenina? No? Home, per què no? Perquè hi ha molts homes... Hi ha només una dona a la Junta... No? La Porta tenia Magda Uranic. Magda Uranic, la Tina Turner de Catalunya. Llavors, veu femenina, d'acord? Aquí. Una senyora. Comparteixo pantalla un altre cop.
¿vale? Ara veureu Carlos Latre, però la persona que jo proposo incorporar és una dona que es diu... Ai, merda, que ara no passa res. Sandra Resoll, no? És una... és poc coneguda en els... en els... en el món de l'economia, però diuen que té molt de prestigi, pot aconseguir jugadors brasilers baratíssims, per 17 milions, ja pot portar el millor jugador que hi ha a Brasil. Zero marrons, d'acord? Sandra Resoll, quedeu-vos amb aquest nom. M'ha agradat molt la manera que tenia de maquillar-se Sandra Resoll. Sí. Sembla la Lloll Bertran. Amb aquests puntets. El maquillatge empodera. El maquillatge empodera. Empodera, eh? Llavors, semblava que no, però ha donat la volta això del maquillatge. Sí, moltes coses han donat la volta en el tema de l'empoderament. El twerking també, ara resulta que el twerking empodera. Bueno, sí. Parlarem, ja en parlarem en un altre programa. Sí. En fi. Magí, més propostes. Tercera proposta. Necessites algú molt fidel, d'acord? Perquè ara els que s'han quedat són el nucli duríssim de Bartomeu. El pinyol. Bartomeu la camorra. Cada dia... i dic, tots al terra, que us cagaré al front. I aquests tios diuen, sí, per Bartomeu, ens deixem que ens caguin al front, no? Bon exemple. Qui millor... Al front. I ara tornaré a compartir. Que se caguin al front. És millor que la boca, millor que la boca. És el símbol de poder definitiu. Doncs, qui millor, torno a compartir pantalla, que... Ai, s'han de resol. Atenció? El cosí de Vidal, que és un tio que ha donat el fetge pel Barça. No? Qui millor que aquest tio? O sigui, si has donat un fetge per la causa, què no pots donar? I el quadre de darrere és sí. Moebius? La composició és meravellosa i jo tinc la teoria que seria el millor àlbum de hip-hop de la història. Si una... Sí. És que sembla un... Mira, ara poses aquí NW. Toma! Sandro, te inventes... Aquí. No vull és que el cosí té cara de rapero, eh? Sí. El cosí té molta cara de rapero. Tota la composició és meravellosa. Sí. Vale. About to drop the hottest mixtape. Ja en tenim tres. Val. Quart, són cinc en total, d'acord? Quart... Després votem, no? Sí, després voteu. Vale. Preparem uns paperets. Una persona que sigui també de confiança, però que controli molt, perquè té un problema de comunicació. El Barça, que és que fins i tot quan fan coses bones, les comuniquen tan malament que semblen una merda, no? Llavors, un periodista, qui és el periodista de capçalera d'aquesta junta, Santi Nolla, no? Què passa? Que Santi Nolla cantaria molt que fos Santi Nolla, no? Clar. Llavors, passo a compartir pantalla. El que proposo jo qui és? És Santi Nolla disfressat. Pues amb unes ulleres d'això de mentida, no? I segueix semblant, i segueix sent ell, és increïble. Sí, no hi ha pràcticament diferència. Exacte, sí. Santinolla disfressat així, què us sembla? Jo crec que és una proposta bastant bona. M'encanta. T'imagines tenir realment un nas així? Però de veritat o de mentida, Joan? Estaries tot el dia fent... Ah, de veritat? I tenir un nas a la... On va la polla i haver de follar amb el nas, no? Amb el nas. No, folleries amb el nas. No, folleries amb la cara, tio. No heu follat mai amb el nas? Va, sisplau. Una mica sí, però a veure, què et dona el nas? Però no a tope. Un centímetre i mig. Lo mateix que la polla, pràcticament. Vale. Vale. Siguis modest, Manel, no siguis modest. Ei, però, Magí, guarda't una idea pel futur, vale? La idea d'un strap-on, però lligat al cap. Ja està. Vinga, seguim per l'últim, Magí, si et sembla. Segur que existeix, perquè totes les merdes d'aquestes existeixen. Següent, sempre diuen que si tu no vols que et traeixin ni que et facin la guarrada, t'has de rodejar de gent més tonta que tu. D'acord? Sí. És el que fa Ana Rosa Quintana, és el que fa. Vull estar rodejada de retardats mentals i ella sembla pues, intel·lectual, pràcticament, no? Llavors, i Junqueras, també. És el principi aquell, no? Al principi del retardat. Llavors, que té nom, això. Sí, sí. Peter, no? Peter, això. Però tu totes les coses tot que és Peter. Així, tot és Peter, Pan Joan. Tot m'hi diu al principi. No, però en aquest cas crec que és de veritat. En aquest cas crec que és... Va, és igual. No és l'única cosa que recorda de la carrera. És que cada puto programa t'explico el principi de Peter una altra vegada. Pues no, de Parkinson, pot ser? La llei de Parkinson. La llei de Parkinson. Sí. Això sí que pot ser.
Una cosa que no saben els oients és que aquesta carrera en Joel se la va treure i en Magí no. O sigui que... Ah, que és el tonto. I després em va fer una altra d'encara més útil. Va, vale. Magí, sisplau. Sí, però jo tinc turisme. Què és el tonto ara? Jo. Tu. Llavors, algú més tonto que Bartomeu. Quin és el problema? Que el president és Bartomeu. Llavors, trobar algú més tonto que Bartomeu és molt difícil. Solució. Vale. Passo a compartir pantalla. Doncs, que sigui Bartomeu, que li ha sortit com un enanito, que és ell mateix. Com una mena de d'accident químic, un rotllo raro, yeah, yeah. Que és ell mateix li va dient coses. No? Que fos, que formés part del seu cos. Que... Sí, sí, sí. I que fos bulto, membre de la Junta, també. Vale. Ah, llavors, i ja entraríem en tema dels estatuts i tal. A veure si això podria comptar, si s'hauria de comptar com a 1 o com a 2. Són dos, com a mig. I ja, en el escriptori d'en Magí, un doc que és serial killers espanyols. Sí. Perquè, hòstia, és que l'altre dia també m'ho han preguntat, tio. Perquè va haver una època que volia fer un còmic d'això amb un tio que era el meu projecte, us ho juro que era abans que patés tot lo dels docucrímenes, i com sempre vaig anar tard, i bueno, sempre et passa el mateix. Guarda una pregunta. No, per favor, Magí, no ho treguis. El Bartomeu petit està enganxat a l'ombro del Bartomeu gran o és independent? És autònom? No, li surt d'aquí. No, és un bony, és una criatura, saps? I sí, és un lipoma. El Bartomeu podria follar amb el mini Bartomeu amb l'ombro. Tota l'estona, penseu el mateix. I si a Bartomeu li sortís, o sigui, si el mini Bartomeu al seu mini ombro li sortís un altre mini Bartomeu fins que fos mini fractal. M'agrada, Manel, perquè podria fer fora tota la Junta i que la Junta fos, sí, la Junta fos això. Un fractal. Oh! I Marçal Bartomeu. Sant Lorente a la solapa, com si fos un pin. Ojo! I el que li surt a la cara, com en una mena de russa. No tanquis mai, Magí. Com un gra que li ha sortit. Porta el mateix micro que l'Andreu i jo, Mira, és un Shure 58. Sí. Bueno, al final, els líders el que tenim. Pues, escolta, votem rapidíssimament amb qui posaríem dues. Hem de triar dues persones o amb una n'hi ha prou? Home, una no, jo crec. Sí. Jo crec que jo ficaria ja... Aviam, recapitulem un moment. Carlos Latre, fent personatges, sí. Mai de Carlos Latre. Sandra Rassoll, Santi Nolla disfressat. Ja, vaig a compartir i els anem repassant tots. Sandra Rassoll, crec que guanyem. En Joel ja té el vot decidit. Jo també, Jo també tinc... Sandra, ja. T'has currat el PowerPoint, tio? Sí, i àgil. És tot molt orgànic, tio. Ha sigut super, super àgil, i això per escoltar ha de ser tremendíssim. Sí. És veritat. Ara no us he treure, espera. Vale, és igual. Ara el Magí està ensenyant les fotos. És igual, va, intentem... Magí, hem triat a la Sandra Rassoll com a Rassoll. Tu també votes Sandra Rassoll, però jo he de poder votar per sí, però no desempataràs. No, però la democràcia també existeix. Digues, jo Manel, voto els mini Bartomeus. Els mini Bartomeus. Vale. Hòstia, també ha molat bastant. T'ha agradat. Vale, Magí, et sembla que puguem passar ja a la secció de les portades? Em sembla perfecte. Home, per què no dones pas tu, sisplau, Magí? Que sempre em dono pas jo mateix. Home, doncs ara la secció preferida de petits i grans. La secció de les portades. De l'esport, només hi ha futbol. Bueno, doncs podríem fer això, que algú presentés... Vull dir, que algú em donés pas, perquè es queda com molt allancis. Vale. Magí, et sembla que comenci per tu? Vinga. Com sempre faig. Joel, intenta escoltar tota la secció i no només quan et pregunto a tu, vale? Mira, Andreu, ja rentarem la roba en privat. Ets imbècil. Vale, Magí, el març del 2010 el Barça va guanyar per 4-1 a l'Arsenal a la tornada dels quarts de final de la Champions i es va classificar per les semifinals. El partit va tenir un protagonista clar i és que els 4 gols els va marcar Leo Messi. Mundo Deportivo va titular a Messi Finales. Li puc preguntar a Mr. Robot, que acaba d'entrar... Qui és Mr. Robot? És el Manel amb la caputxa. Hòstia, sí. Messi Finales. Ah, Messi Finales. Cert, m'ho crec, sí. Te creus? Això, Mundo Deportivo, va titular-ho? Correcte! Bravo. Hurra, bravo! Bravo. Joel, digue'm, guapo.
El setembre del 2018, la selecció argentina jugava partits importantíssims, sí, senyor, de classificació per la Copa Amèrica, però Paulo Dybala no va jugar cap partit d'aquests, sí, i va quedar a la banqueta. El diari Olé va titular "Una Dybala en la recàmera". Wow. És correcte. Diari Olé, diari Olé, eh? El diari Olé va titular "Una Dybala en la recàmera". Això va passar. Això va passar? Sí. Correcte! Correcte! Bravo! Poc, avui gràcies, potser feu... companys. Feu completo, avui, perquè... Ep! No, perquè sí, jo sí, sóc... Manel! Et toca a tu? Sí, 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 sí. Vale, la setmana... No toca aquesta. L'any 2001, l'Espanyol va encadenar 6 victòries seguides en Lliga. El seu entrenador, Paco Flores, havia trobat un 11 inicial que li funcionava i que va utilitzar en tots aquests partits. El diari Sport va titular "Los hombres de Paco". No, bus- no busquis res, Manel. No busquis res, eh? Una va fer, però no ho faig. És fals. Som un teletubi, tio. Fals? Mm-hmm. Correcte! El 2001 jo crec que no existia "Los hombres de Paco". Bueno, quins referents, Manel. Mm-hmm. No, no comptava amb aquestes coses. Vale, Magí. Pepita, és el torn del Magí, ara. És el torn del Magí, a veure si m'escolta. L'abril del 2007, l'Atlètic de Bilbao eliminava el Liverpool dels vuitens de final de la UEFA després que els bascos guanyessin per 0-2 a Anfield amb dues dianes de Fran Yeste. No sé si el recordes, l'amic. Grandíssim Fran Yeste. El diari AS va titular "Yesterday". Yeste, guió, day. Sí. No, és fals. És fals, me l'he inventat jo. Un de Fran Yeste. Fals? Total. Correcte! Bravo. Bravo, Magí. Ojo, ojo, que anem per completo, eh? L'hem fet mai al pleno? No l'heu fet mai. A veure si és avui. Treu l'Oriol Mitjà d'aquí, sisplau. Posa't a la seva cara. Oriol Mitjà ha demanat... està demanant coses ja boges, eh? Sí. Està demanant que si fos un atracador. Xips al cul per sí, sí. Mirar a veure on anem. Sempre ens passa el mateix als catalans. Li entreguem tota la mandanga a un tio, aquest tio es torna boig i... És quan comences a parlar amb algú que dius "hòstia, aquest tio sembla bon tio" i tal, i de cop i volta... comença a fer coses rares, eh? I ens passa que el fet de criticar-lo fins ara era com de fatxa, i ara ho haurem de començar a fer nosaltres, i ja està connotat perquè l'odien els fatxes, i ara... Sí, veis que... Has de buscar una manera de criticar-lo diferent, sí, dels fatxes. Aviam si podem fer el programa més llarg que hem fet mai, també. Per què no? Si us sembla. Seguim. Joel, et toca a tu. El Magí ha fet un pleno. Molt bé. Pleno. Tinc aquesta Moleskine, per si la necessito, vale? Joel, la setmana passada, l'actor porno Nacho Vidal va anunciar que tenia ganes de participar al Dakar. El diari Sport va titular "Nacho Vidal se prepara para correrse un Dakar completo". Mira, Andreu, en sèrio, vale? Per favor. Per favor. El diari Sport, eh? Que no, home, no. Que això... Ernest Volga. Això t'ha corregut a tu, vés a saber en quina situació. No! Tonto! Tonto! Era veritable? Sí, Manel, vés-me'l a buscar, sisplau, i converteixes pantalla quan puguis. Per a correr-se i el correr-se entre cometes o algo? Ja busco jo, que Manel ha de contestar. Vale, Manel, tu has de contestar. Busca-ho tu, Magí. Ja ho tinc, però... Digues, fes Magí. Digues, Andreu. L'any 2006, l'Osasuna de Pamplona estava registrant la seva millor temporada de la història, en la que al final va quedar a la quarta posició, després de guanyar 1-3 a Anoeta i de sumar 21 punts dels últims 27, el diari Marca va titular "Osasuma i sigue". El diari Marca va titular "Osasuma i sigue". Jo li dono versemblança. Li dones versemblança en això que he comentat jo? Tota la versemblança. No! Oh! Oh! Ha guanyat en Magí, tio. Vale, pues Magí, Magí. No hem parlat de la cara de Jordi Moix, que sembla que quan la teva millor foto és aquesta, què passa? L'Enric ens està tirant els crèdits ja, eh? Vale. Ja, no. No ens està tirant els crèdits. Magí, dos punts, Joel un punt, Manel un punt. Ens veiem la setmana que ve. Esperem ja, home. Dilluns que ve ens veiem, hòstia, esperem no sé és com. És molt bona. Els germans de Bo érem. Va, sisplau. Enric, ara sí, tira els crèdits. Ens veiem, gràcies. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Jo creo que hoy
fachada un espectáculo. Malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Però els dies estan innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema? Segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.